Jo crec que el pensament màgic aquí el tenim totalment relegat als infants. Si el conservem, li diem religió, i no ens hi posem, no hi creus, no? Però és que tampoc t'atreveixes a dir-li a algú de dir, bueno, jo no m'hi fico, potser sí, saps? Perquè és una cosa que com a societat no hi convivim. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound, proudly presented by Cupra. Puja el puto robot! Un podcast on fem mangasplaining a Ràdio Primavera Sound, amb el suport de Manga Barcelona. Hola a tothom, això és Puja el puto robot, un podcast que arriba a les vostres orelles per conèixer, redescobrir i sobretot jugar amb el món del manga, l'anime i la cultura al seu voltant. I això vol dir parlar de les coses d'aquí, les coses d'allà i el món on ens trobem tots. Jo em dic Ofèlia Carbonell i no només sóc fan, consumidora i aficionada a manga i anime, sinó que sóc una meitat de Puja el puto robot. Però per sort, com solen dir en aquest món nostre, you are not alone, i tinc un acompanyant que durant aquesta passejada ens servirà de guia i expert de capçalera. Oriol Estrada, com estàs? Molt bé, pre-Sant Jordi estem. Pre-Sant Jordi, exacte. Que bueno, per mi en realitat Sant Jordi és tot el mes d'abril, o sigui que sí, que sigui... Exacte, quan ens escoltis des de casa és Sant Jordi igualment. Avui estem en un programa especial Sant Jordi, com hem dit, en viu des de la casa Cupra Raval, abans coneguda com a Casa Seat, i exactament el mateix lloc emblemàtic a Jardinets de Gràcia. I és un capítol que a mi em fa molta il·lusió, no? Perquè és una mica... Crec que realment s'entén de què volem que vagi el nostre podcast, no? Sí, no? Aquest pont que he dit entre aquí i allà. Jo crec que avui és un pont ben vestit, podríem dir. Sí. Un pont ben vestit, cobert de roses de Sant Jordi, etc. Perquè justament avui parlarem de llegendes, folklore, contes, fantasies, però no només això, sinó com les representem i les transmetem, no? Perquè no quedin en la història que ens explicàvem de petits, no? Aquí tenim el drac i moltes coses més que ja comentarem amb la convidada, no faig spoiler, però a veure, Oriol, quines altres bèsties podem trobar en el manga? Clar, anem a parlar, quan parlem de manga i parlem d'éssers mitològics, parlem sobretot dels yokais, val? Que és un nom que si has llegit, si has vist anime, etc, probablement et sonarà, o si no, com a mínim t'has creuat alguna vegada amb algun d'aquests personatges, no? Un exemple d'aquí, generació 3XL, etc, és Inuyasha. Ara. Inuyasha és mig yokai i mig humà, no? Llavors ja tenim aquí un exemple, no? Llavors, què són els yokais? Fem definició. Ha tingut diverses èpoques el significat de yokais. Va començar com que eren fenòmens inexplicables. O sigui, els yokais eren fenòmens inexplicables. No? En general. En general, no? I llavors després això va anar evolucionant i es van convertir en criatures, això ja éssers mitològics, de moltes naturaleses diferents, no? Però en general, i sobretot ja més cap a la modernitat, han anat més cap a criatures entremaliades, no? Algunes poden ser realment dolentes, malvades, que porten al desastre, d'altres poden ser fins i tot bones i ajudar-te, i algunes són aquestes que venen a tocar la pera. Això és molt... Una miqueta, no? Sento que ressona molt, no?, amb el tema català, que aquesta cosa de, no?, que tenim fins i tot en el tema dels pastorets, hi ha un dimoni, però és com un dimoni que fa una mica de gràcia, no?, també. Sí, això és el que acostuma a passar. N'hi ha alguns bastant temibles, o sigui, en aquest sentit, i molts dels que potser en llegeixes i tot, potser no te'ls voldries trobar a la nit, no? Fan una mica de por, no? Però sí que és veritat que en general... Jo de vegades dic que se'ls ha domesticat una mica, no? O sigui, que abans vivien en un món salvatge, tots aquests éssers i tot plegat, i sobretot a través del manga i de l'anime s'han anat com domesticant, no? I els hem anat fent cada vegada més propers i més d'allò com més accessibles per tothom. I crec, i això suposo que en parlarem després amb la convidada, també els ha fet una mica més resistents, no? I una mica més que hagin anat transcendint, no? I amb el temps s'hagin anat mantenint. S'ha de dir que els yokais van estar en risc de desaparèixer al Japó, el que se'n diu la restauració Meiji, és a dir, aquella època en què el Japó havia estat 250 anys tancat al món, no entrava ni sortia pràcticament ningú, i quan van obrir-se al món i van començar
una carrera accelerada per modernitzar-se, per posar-se a l'alçada de les grans potències mundials del moment, van considerar que totes aquestes històries de fantasmes, de monstres, de no sé què, de coses que no es podrien demostrar amb ciència, deien, que s'havien d'oblidar, no? No interessava ni com a llegenda ni com a història. Clar, no interessava perquè pensaven que, bueno, que era superstició, que els feia quedar com persones més allò endarrerides, etc. No? Llavors ho van començar com a perseguir una mica i a denostar-ho molt, no? Llavors, què va passar? Va haver algun historiador que va dir, doncs, bueno, no em sembla massa bé això, i van començar a recopilar històries. De fet, un dels principals, el Kunio Nagata, ell va anar a fer un llibre viatjant per Japó buscant l'essència del que era ser japonès, i fent això va començar a trobar totes aquestes històries, totes aquestes llegendes que ell va anar escrivint en un llibre, Tono Monogatari, que es va fer com molt famós, i a partir d'aquí es va com poder mantenir aquesta tradició oral. Que això també en parlarem després, que era una tradició oral, no? A més molt local, cada ciutat, cada poble tenia una mica els seus yokais, no? I llavors ell ho va com anar posant en escrit. Què passa? Això queda allà en el tema del folklore durant molt de temps, fins que ja segona meitat del segle XX arriba Mizuki Shigeru, l'autor d'aquesta enciclopèdia yokai, que aquí va fer una enciclopèdia, però ell era dibuixant de manga, i aquí ja ens ho portem al nostre territori, i ell va ser qui realment va portar els yokais a la cultura popular, amb un personatge que es deia Kitaro, o Gegege no Kitaro, que es deia l'anime, on el protagonista era un noi que era mig humà, mig yokai, i que feia una mica de pont entre els dos mons, no? És a dir, que els yokais es portessin bé amb els humans, que els humans es portessin bé amb els yokais, i allò era una desfilada constant, no? de yokais tradicionals i alguns que es va inventar ell. Ja que hi som, no? Sí, això és una cosa que és bastant curiosa, perquè ell explica, precisament també en l'enciclopèdia, que molts d'aquests folcloristes també se'n van acabar inventant alguns. És a dir, allò, bueno, potser van barrejar coses o se'n van anar inventant. I ell va dir, bueno, si ells ho van fer, per què no ho puc fer jo? No? I com que va ser durant molts anys el gran referent a nivell de yokais, doncs mira, suposo que li podíem concedir això. S'ha de dir que ell va fer el manga, després va fer una sèrie d'anime l'any 60 i cada dècada s'ha fet una nova sèrie d'anime de Kitaro. No? És a dir, és tan conegut, tan important, que cada dècada en fan una de nova. Com per actualitzar el ventall de... Sí, una mica sí. I a més, la gràcia és que tots, quan els hi pregunten a l'estudi, que crec que és Toei Animation, no? Allò, quan hi haurà la nova sèrie? No? Llavors sempre diuen, no, això depèn de la voluntat dels yokais. No? De quan ells vulguin, no? Perquè han trigat, han anat allò apurant fins a finals de la dècada, i diu, ei, quan vindrà? Això depèn dels yokais quan tinguin ganes de que es faci la sèrie, no? M'encanta com aquesta metafantasia, no? Com entre fer aquest pont, no? Perquè les noves generacions coneguin, no? Tot aquest folklore i alhora com anar-lo actualitzant i posar el puntet aquest de llegenda. No, ja passarà quan hagi de passar. Exacte. No, també s'ha de dir que hi va haver un fenomen que potser ja molta gent no recorda, però fa uns 10 anys o així hi havia el Yokai Watch. Una sèrie, videojoc, tot junt que va sortir, que agafava molts dels yokais i també els barrejava, els canviava, saps? Agafava coses de yokais reals, podríem dir, no? I els canviava una mica, i era una mena de Pokémon, però amb yokais, no? Bueno, és que això, hi ha molt terreny per explorar i sento que aquí, justament en aquests últims anys, no, en el tema del videojoc, la indústria videojoc en català, també s'ha començat a tocar una miqueta amb el videojoc de Minairons. Exacte. I crec que en el tema de l'animació en català just ara s'estrena, no? Valentina de Montblanc. Exacte, i crec que estem començant a treure la poteta, no?, en aquest sentit. Jo crec que ja tocava, no? Ja, així perquè ens fem una idea, no? Que potser aquí sí que tenim més clares les nostres criatures, com un exemple d'un yokai, perquè ens fem una idea de com pot ser. Però jo no sé si tenim tan clares les nostres, Comencem potser ara, Però jo us diré que una de les grans estrelles del món yokai és el Kappa. El Kappa és una mena de, no sé si dir una granota, així en forma antropomòrfica,
que té com uns cabells així, té un plateret al cap que hi porta aigua, i és un ésser que viu sempre molt a prop dels rius, no? I que en les seves versions més autèntiques se'ls diu als nens que no vagin al riu perquè hi ha capes i els capes es mengen els nens. No? I llavors hi ha il·lustracions bastant d'això, no? amb els capes. I llavors hi ha un truc que ensenyen també, per si mai et trobes un capa, es veu que són molt educats. Val? I llavors tu, si trobes un capa, per poder escapar del capa, el que has de fer és fer una reverència, no? Com fan els japonesos, i llavors el yokai, com que és molt educat, et tornarà la reverència. Us he dit que tenia un platet al cap, no? Un porta aigua. Quan fa això i li cau l'aigua del plateret, perd tota la força. I llavors és quan pots escapar. Això és la història del capa, però que n'hi ha moltíssimes més. Una de les coses que fa més gràcia dels yokais és que els yokais té molt a veure amb l'animisme, té a veure amb el sintoisme, amb la religió autòctona japonesa, no? Que considera que tot té esperit. I llavors qualsevol cosa és susceptible de ser un déu o un yokai, no? Que a vegades els yokais es consideren com déus que han perdut el favor, no? del cel. I els objectes es poden convertir en yokais, no? Llavors, tu, per exemple, deixes un objecte durant 99 anys allò apartat en algun racó i no el cuides i tot això, i es pot tornar en yokai, no? Llavors hi ha un yokai que, mira, de fet el tenim aquí a la portada, que és una espardenya. Sí. Hi ha yokais que són escombres, etc. No? Vull dir que ja qualsevol cosa es pot convertir en yokai i que al final és aquesta lliçó de has de cuidar bé, no, les coses. Abans t'he explicat un altre, Sí. que no recordo el nom, però és un que es dedica a netejar, a llapar les banyeres brutes. Vale? No sé si fa por o potser és útil. Sí, I l'hem de cridar perquè... És aquesta idea que no et farà res, però si tens el lavabo brut, potser entraràs allà i et trobaràs aquell bitxo allà llapant tot, no? I és com tingues la banyera i tingueu tot net, que si no, venen els yokais. No? Té aquest punt molt sempre didàctic. No? Em fa gràcia, no?, com això que deies, no?, que es van actualitzant i que alhora com... No? Nosaltres bevem de les llegendes, però les llegendes també acaben bevent, no?, de les pors o necessitats de cada moment, no? Exacte, totalment. N'hi ha un taxi fantasma, també, d'històries d'aquestes. Que va sorgir als anys 30. Vull dir que allà no té... Com que ja ho hem parlat més d'una vegada al programa, no? Allà hi ha bastanta superstició encara, hi ha molta creença encara en lo sobrenatural, i llavors, per tant, els sembla bastant normal que apareguin nous yokais i noves llegendes. N'hi ha una que és una dona que té, n'hem parlat alguna vegada, que té la boca així com tallada i tot això. Això és modern, vull dir, això és totalment actual. Al final la dona va amb una màscara. O sigui que... Clar, és allò, no?, que diuen que les pel·lis de por de Hollywood tots els fantasmes són victorians i no pot ser que en algun moment haurem de trobar un fantasma millennial, suposo. Exacte, o romans, o... Exacte. No, sí, total. Doncs mira, Oriol, jo et volia dir, si et sembla, si ja convidem la nostra entrevistada d'avui. Un aplaudiment, sisplau, per la Laia Valdevey. Puja el puto robat! Un podcast on fem mangasplaining a Ràdio Primavera Sound amb el suport de Manga Barcelona. Molt bé, avui ens acompanya Laia Valdevey, artista, il·lustradora, que porta uns quants anys ja reinventant l'imaginari català i omplint-lo de color amb llibres com Mitologia catalana, que l'Oriol us ensenya, i pels que ens veieu en vídeo també el podeu veure, si no, i els que ens escolteu, busqueu-lo, Llegendes i rondalles dels països catalans. Aquest més recent. Sí. La bruixeria a Catalunya també ha il·lustrat una versió de Frankenstein bastant xula, no?, que aquí ja se surt potser del folklore local, però jo crec que tots també el tenim a l'imaginari. I pels fans més musicals del nostre podcast, també és l'autor de l'auca que fa de portada de Romancer Tartera, que és l'últim treball de Fetus, i és una auca molt divertida, per cert. Laia, com estàs? Bona tarda, molt bé. Gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per venir. A veure, ja que estem en el mes de la primavera dels llibres de les roses de Sant Jordi, com pinta aquest Sant Jordi per tu? De moment assolellat, que és com crec que la por que tenim tots els que volem viure aquesta diada. No, pinta molt bé. Aquest any vam treure Llegendes i rondalles per Nadal, el de bruixeria ha sortit ara les passades setmanes i espero que es venguin molt, no? I que puguem signar també i sobretot puguem conèixer la gent, no? Que al final és una mica aquesta diada que fas una mica més el tu a tu i que surts de la cova, perquè tant il·lustradors com escriptors vivim bastant a la cova. La cova, no? Com algunes de les figures
que potser esmentarem avui. T'anava a dir que els llibres de moment estan tenint molt bona acollida. Jo recordo que el de Mitologia als Països Catalans, de fet, va estar a la llista dels més venuts de no ficció, no? Creus que potser els catalans teníem ganes, no?, de posar cara i ulls, literalment, no?, de recuperar, ordenar totes aquestes llegendes? Sí, no? Jo, a veure que el fenomen ha anat creixent fins al punt doncs, que ara tenim això, videojocs, sèries d'animació, no? Veure que... Jo suposo que feia falta. És a dir, vam treure aquest llibre en un moment en el que realment la gent el va rebre molt bé, prou bé com per això, no? Perquè anys després doncs, vegis que la cosa ha anat com creixent, no? Vam posar aquella petita llavor i ha anat creixent i hi ha molta més gent que té ganes, no? I que, com a mínim, que té ganes de no amagar-ho, no? De fer-ho servir i de convertir-ho un altre cop doncs, això en cultura popular. Però molta gent que jo crec que ho ha descobert, no? És a dir, que no coneixia que teníem aquesta riquesa, que potser coneixia algunes coses puntuals, però no aquest univers tan gran, no?, d'éssers mitològics. Jo crec que evidentment el llibre ha marcat ha pogut sentar unes bases així una mica més enciclopèdiques, més de la feina del Daniel, no? de folclorista, de recollir, però jo crec que el bo que té és que cada vegada que es fa un producte nou que tracta aquest tema acostaràs un nou lector, no? Perquè potser algú s'hi ha acostat pels meus dibuixos, potser algú s'hi acostarà a través del joc de Minairons perquè li agrada jugar a videojocs, no? I crec que cada vegada que vas col·locant una peça més doncs tens més probabilitats de que algú s'hi acosti de nou. Jo volia preguntar també pel tema d'il·lustrar, no?, totes aquestes bèsties, llegendes, no?, totes aquestes coses, perquè entenc que no deu haver estat fàcil, no?, a nivell de referents, o potser sí, t'ho has passat molt bé. Com ha estat? Per mi és un procés molt natural perquè jo les primeres vegades que vaig llegir, perquè ja no existien dibuixos, no?, que vaig llegir sobre aquests personatges, el meu cap tenia imatges molt clares dels personatges, perquè, diguéssim, doncs, hi ha un bagatge del món de la fantasia, no? També del món de l'anime, perquè jo creixo també amb tots aquests referents, els que de seguida em linkaven, no? Amb aquestes històries no em semblaven una cosa com dos mons a part, sinó que, per exemple, un exemple superfàcil, la primera vegada que jo vaig llegir sobre el comte Arnau, que va amb un cavall negre, que és el diable, tot vestit de negre, i és una ànima en pena, i no sé què. Jo vaig veure un Nazgûl del Senyor dels Anells, i no em va semblar gens estrany tenir aquesta referència, no? Que jo crec que també ho fa proper a la gent de la meva generació, perquè de seguida poden connectar amb els meus referents visuals quan parlem de personatges, doncs això, no? Que potser no s'havien descrit des de fa 50, 100 anys. També sento que hi ha com una... Bueno, almenys potser a mi o al públic que no estem tan especialitzat, no?, que ens ho fa com accessible d'una altra manera, no?, que sigui una enciclopèdia il·lustrada, no?, que te'n puguis fer com una idea d'aquest monstre que potser t'han explicat oralment, no?, com és allò que deia, posar-li cara i ulls. Senties com responsabilitat en aquest sentit? No m'ho vaig plantejar mai com una responsabilitat, però sí que és veritat que, sobretot pensant-hi a posteriori, la imatge té una capacitat de transmetre informació que és molt important, perquè és molt directa, perquè no necessites absolutament cap esforç per rebre aquesta informació, no? És com una cosa molt, molt, molt immediata que a vegades el text no té, perquè has de fer la voluntat de llegir-la, no? I jo espero que almenys les il·lustracions també serveixin per això. Jo sempre poso el mateix exemple, que és que jo no m'he llegit mai un tractat sobre la simbologia del vestuari del Pare Noel, però sé que el Pare Noel vesteix de vermell i té una barba blanca, no? Per què? Perquè ho hem vist. I com que ho hem vist sabem que és així. I jo crec que una mica aquesta responsabilitat que vaig assumir a posteriori és aquesta, no? De dir, bé, clar, hi haurà molta gent doncs, que igual no es llegirà tot aquest text, però haurà vist la imatge del bocarrot i serà conscient, no?, que tenim un personatge vinculat als camps de blat que té banyes i potes de cabra. Abans de passar, com d'estirar-te al nostre camp, jo et volia preguntar com hi ha algun ésser o algun d'aquests que has dibuixat que sigui el teu preferit de dibuixar? Jo crec que la Molsosa, que és una dona gran, el cos cobert de molsa, no? Una cosa així entre mig esperit, mig antropomòrfic i tal, que és una protectora dels boscos. A mi això em sembla increïblement suggerent, no?, com a imatge, i a més bastant únic, bastant poc comú, no?, pel que fa a les mitologies, no?, als folclores i tal,
i és el que més amor li tinc, jo crec. Parlant de bosc, que ara ho agafaré aquí per fer el salt, perquè algun cop t'hem vist alguna referència com a coses com a Princesa Mononoke, no? Com aquesta part de l'anime, no? De l'animació japonesa, que quan ensenyen coses de folklore tinc la sensació que també tiren bastant de bosc. Sí, de cosa de... i tant. Bueno, això potser m'ho diràs tu. També, com deies, el dels fantasmes victorians, molts yokais també estan molt anclats al que és el període Edo, no? Aquest període de tancament, que hi havia precisament Hokusai i tots aquests il·lustradors que són els que van il·lustrar i van començar a posar imatge, no? Aquí tan important el tema de l'il·lustració, a tots aquests yokais. No? Llavors, molts cops també estan com molt centrats en aquella època i tu veus els dibuixos i com vesteixen i tot plegat, i està molt, molt localitzat allà, i sí, clar, hi ha molt més bosc que ciutat, això està clar. Clar, anava a dir, com hi ha alguna... Tens algun referència més així del món de l'anime que t'agradi especialment? Veus aquesta connexió o sóc jo que estic boja? No, sí, a veure, jo tinc un bagatge de referències del món de l'anime que crec que és com molt propi de la gent de la meva generació, perquè quan va sortir el 3XL, que jo devia tenir 11, 12, l'anime no era una cosa de nínxol, era el que veiem els nens a la tele, i tots tenim aquest tipus de referents, perquè tots hem crescut amb això amb total normalitat, i era el que xerraves a classe i el que col·leccionaves cromos. Llavors, evidentment, tinc tot aquest bagatge que jo crec que sí que es veu reflectit. I d'altra banda, és veritat que l'estudi Ghibli a mi em va apassionar quan el vaig descobrir, ja era més grandeta, no? Potser tenia 15 anys o així, i em va semblar una manera de tractar les històries fantàstiques, la fantasia, la màgia, la combinació entre el món més humà o que podem considerar més quotidià, més nostre, i tota aquesta màgia que passa allà mateix mentrestant en un altre plano, digueu com vulguis, que a mi em va patar el cap aquesta manera d'explicar històries. A mi, una cosa que m'agrada molt també de l'estudi Ghibli és que justament no t'expliquen per què estan convivint com aquests éssers més fantàstics o les històries humanes, no? Com abans deia la princesa Mononoke, que clar, és justament aquest xoc entre la industrialització, no? I el déu de la muntanya, i hi ha com tots aquests esperits, hi ha els animals que en realitat són déus del bosc, hi ha com aquesta cosa barrejada. No sé si és cosa d'Estudio Ghibli o és una visió japonesa? No, jo crec que és bastant... O sigui, al final Ghibli recull, no? Tot el que passa una mica al Japó. Evidentment, Miyazaki i Takahata amb una manera molt més conscient de fer-ho i de buscar-ho, però és una mica el que deia abans, aquesta convivència bastant habitual amb lo sobrenatural, no? Que això és una cosa que en comparació amb com vivim nosaltres el nostre dia a dia, crec que aquesta és una diferència important. Sí, no sé si, per exemple, amb coses que estem fent últimament com a catalans, no com, per exemple, el tema del tio d'anar-lo a buscar al bosc, que es fa ara, que jo de petita no m'ho feien, però no sé si potser estem tornant a buscar com aquesta cosa... No sé. Jo crec que el pensament màgic aquí el tenim totalment relegat als infants, és a dir, el perdem. Si el conservem, li diem religió, i no ens hi posem, no? Cadascú té les seves... Però crec que no existeix com una cosa que realment tu puguis tenir aquesta sensació. Jo sóc una persona molt escèptica, jo no hi creus, no? Però és que tampoc t'atreveixes a dir-li a algú de dir, bueno, jo no m'hi fico, potser sí, saps? Perquè és una cosa que com a societat no hi convivim, ho deixem com... O és fantasia, és literatura, és una cosa que ens fa gràcia jugar-hi, però sabem que no existeix, o bé, doncs, és aquesta cosa que deixem pels infants. Altres coses, no? Del Nadal, la fada de les dents, etc. No? Però se suposa que en cert moment deixaràs de creure i s'entén que serà així. Jo ara explicarem aquí un petit secret, ¿vale? Perquè la Laia ha fet el llibre amb el Daniel Rangil, que és el meu tiet. I jo m'he discutit alguna vegada, potser ell no ho recorda, però sobre el tema de la pesanta. I jo li donava una explicació científica a la pesanta, no? Perquè jo ho he viscut, això, no? Ell m'assegura que no. Ell m'assegura que ell també, i que ell ho ha vist a la pesanta allà sobre el pit a les nits, i ell assegura que això és real, no? Vull dir que sí que és veritat que de vegades estem perdent una mica... Jo, mira, amb el tema de la pesanta, i pensant en com vivim, no? Aquí aquesta necessitat de crear fenòmens del que considerem màgic o inexplicable,
La pesant d'avui en dia, doncs sabem que aquesta sensació que es descriu, no? I que a més descriuen tantíssimes cultures, amb diferents personatges i tal, doncs es diu paràlisi del son. I és un fenomen que passa, i és un fenomen que científicament s'ha pogut mesurar, posar-li nom, no? I per mi és una qüestió de llenguatges. Si avui en dia ens funciona el llenguatge científic per explicar el món, doncs és normal que li diguem paràlisi del son. I hi ha altres moments de la història, altres cultures, altra gent, a qui no li funcionaran aquestes explicacions. I li funciona més l'altra. I és igual de legítim, al final estàs explicant el mateix. Hola, què tal? Soc l'Anna Polo i això és un missatge per comentar-te que si vols pots escoltar a Astro Season, el podcast d'astrologia de Ràdio Primavera Sound, aquí, a Ràdio Primavera Sound, on si no, seria raríssim que fos a un altre lloc. Per tant, si t'interessa l'astrologia o t'interessa la persona que entrevisto, endavant, li dones al play, una frase que em pensava que no diria mai, i, bueno, pues, el món és teu. Un besito. Mua! Alhora és guai, no?, com tenir... Sí, sento que enriqueix la nostra cultura, no? I el que deies abans de no deixar-ho només en un món infantil, no? Perquè moltes d'aquests mites justament expliquen coses, fenòmens més adults, no?, per dir-ho d'alguna manera, no? O són històries molt més fosques. Clar, al final la mitologia, abans deia allò dels capes, que es fa servir perquè els nens no anessin al riu sols, no? Per exemple, perquè és perillós anar uns nens a jugar al riu sols, no? Però aquesta funció didàctica l'ha tingut per totes les edats, no? És a dir, potser s'ha fet servir més amb els nens perquè eren més crèduls, no? Però a Japó, no? Ja ho porto cap a Japó, moltes històries de yokais, de la nit, es feien servir perquè els homes que anaven als districtes vermells, no? Que anaven de festa, que anaven amb senyores de companyia i tot això, perquè tornessin a casa no massa tard, perquè no s'estessin massa estona al local, no? I llavors els deien, a partir de 11:45, que és l'hora del bou, és quan surten els fantasmes i quan surten tot d'esperits, i llavors ja has d'estar a casa. I a més tenia l'altra cosa, alguns deien, ui, s'ha fet tard, em quedo a dormir i així he de pagar l'estança tota la nit, no? Llavors, vull dir... Era una estratègia de màrqueting. Estratègia de màrqueting total, no? I que servia, en aquest cas, pels adults, no? Que servia pels adults, vull dir que sí, té aquesta cosa. Ara que estem com saltant d'un lloc a l'altre, Oriol, jo volia proposar-te, a veure si podem, no?, trobar més d'aquestes parelles, no?, culturals de mites d'aquí i d'allà. I a veure quants podem trobar dins de la mitologia això dels països catalans. En el llibre de mitologia dels països catalans ja s'apunta, això és una de les coses que m'agrada d'anar buscant equivalències, no? I hi ha una yokai molt famosa, que és la Yuki Onna, que és la dona de les neus, que té aquesta història d'una dona que ajuda a un home que està a la muntanya, que s'està a punt de congelar, l'ajuda, no? I el salva, no? de morir congelat. No? I llavors li diu, però, que la condició d'haver-lo salvat és que no parli mai, no? d'ella. No? I llavors, al cap d'un temps, es casa amb una dona i un dia li explica la història. I resulta que la dona amb la que s'havia casat era la dama de les neus i llavors desapareix i es queda sense dona. No? Aquí que amb les dones d'aigua hi ha una cosa semblant, no? Sí, no? Elles t'ajuden, però sempre hi ha una norma. Crec que això també és una cosa com molt típica, no? Amb el folklore a molts llocs. Sempre hi ha una norma que els humans no podem transcendir, no? I quan ho fem, no? Sigui perquè amb les dones d'aigua, per exemple, doncs hi ha aquesta, que és la de no recordis mai d'on vinc, no em recordis mai qui soc, però també hi ha alguna altra, per exemple, que els hi donen alguna cosa, no? Però no ho miris fins que no arribis a casa. No? I ells ho miren, veuen que és segó o carbó o qualsevol cosa sense valor, no? I quan arriben a casa se n'adonen que allò poquet que quedava al sarró s'havia convertit en or. No? Sempre hi ha aquesta norma de no desobeeixis les lleis del món màgic, no?, una mica. Però tu abans ens has dit que a tu la Yuki Onna et recorda un altre. Sí, no?, perquè se la relaciona molt amb la neu, no? Traient-li aquesta part benevolent, no? Aquest dallonsis que l'ajuda, se la relaciona molt com un personatge que pot fer que et perdis a la neu i tal. I aquí a Catalunya tenim un personatge similar, però relacionat amb la boira, que és la Tinyosa, que és una dama
vaporosa, mig incorpòria, no? que viu entre la boira, que una mica es feia servir també perquè nens no us allunyeu gaire quan hi hagi boira perquè és fàcil perdre's i és perillós, no? però que té aquest aire una mica d'aquest personatge femení malèvol que et pots trobar enmig d'un paisatge blanc, no? I que visualment, encara que la història no sigui la mateixa, com que jo em tiro per lo visual, visualment de seguida hi veus un paral·lelisme. No, però bueno, tens el tema del fenomen meteorològic, al final, també. que tenen molt en comú, apareixen en moments, no?, de que hi ha alguna cosa que et pot posar en perill. Sí, a més, tremendo disseny de personatges, no? Ara que ho penso, com realment és que és superabocador aquestes coses. Què més tenim, Oriol? Ara, ja hem parlat de la pesanta. Suposo, sabeu el que és la pesanta, no?, més o menys, no? Sí? Podem recordar, potser pels oients que estan a casa i no ens diuen que no ho saben? La pesanta. La pesanta és un personatge, normalment se'l descriu mig gos, mig gat, a vegades amb les potes de ferro, és a dir, les descripcions són moltes, no? Però el que és sempre comú és que és un personatge que mentre dorms se't posa damunt del pit, creant molta pressió, diuen que s'alimenta de l'angoixa que pateixen els homes durant el son i et crea aquesta sensació d'ofec. Per això abans també l'hem relacionat amb la paràlisi del son, perquè una mica el que s'explicava del fenomen de la pesanta és que tu et despertes, no ets capaç de moure't, sents una pressió al pit molt gran i llavors diuen que és quan tens aquesta visió d'aquest gossot, gatot, personatge mig antropomòrfic de la paràlisi del son, no? Dels malsons. Doncs clar, ara no ho veureu gaire des d'aquí, però precisament el que m'ha cridat l'atenció d'aquesta il·lustració que fa Mizuki és que hi ha una nena dormint i hi ha un ésser que és com una mica, no sé, un creuament entre un lleó i un elefant, no? Una criatura així bastant d'allò, que es diu Baku, i que bàsicament s'alimenta dels somnis dels éssers humans, no? I llavors és algú que es dedica, o sigui, és un personatge que es dedica a menjar i es va alimentant, no, de tot això. No té aquest punt malèvol, no, diguéssim, que et fa sentir tan malament, però ja diu que hi ha frases com quan tenen malsons, sobretot, diuen, li regalo el Baku, no? O he estat donant de menjar al Baku com una mena d'expressió de he tingut molts malsons aquesta nit, no? I em va semblar, ostres, doncs realment... I he de dir que aquest fenomen del malson com a relacionar els malsons amb éssers fantàstics és comú en moltíssimes cultures. De fet, jo no sóc etimòleg, però pesanta i pesadilla, tots dos tenen la mateixa arrel d'aquella cosa que pesa, no? I en anglès, la paraula nightmare, aquest mer ve d'un vocable antic que vol dir euga, o sigui, la femella del cavall, que és la manera que ells tenen de representar aquest personatge que ve i et provoca malsons, no? Per tant, encara mantenen el mot nightmare, encara fa referència a aquesta euga de la nit. Que guai, és que em flipa com aquesta cosa com poètica, transversal, com... Va, anem a una cosa que a més ja ens portarà referents manga i anime ràpidament, que és el drac. I a més Sant Jordi i què més associem al drac als que ens agrada el manga i l'anime? Bueno... A què? Clar, hi ha un drac que si li portes 7 boles, doncs et concederà un desig molt, molt gran. Exacte, no? La bola de drac, no? Però clar, hi ha una cosa bastant interessant que si comparem ja no només la cultura japonesa, sinó també la de l'Àsia oriental, que és que els nostres dracs i els seus dracs, i poso dracs entre cometes, són molt diferents. El nostre drac de Sant Jordi és un ésser malvat, no? I que té unes característiques físiques molt, molt concretes. I en canvi els que en diem dracs xinesos o japonesos tenen una forma que recorda més a les serps, no? I que precisament en el llibre es relaciona amb el serpent, no? Sí, jo crec que el fenomen dels dracs, abans no es popularitza aquesta figura que tenim del drac èpic, amb ales, que treu foc per la boca i tal, és comú, i et diria que des de Sumèria, aquesta figura més de la serp, no? Sovint relacionats amb l'aigua, exacte, sovint amb aquest brillant, aquestes boles, és a dir, hi ha tota una sèrie d'iconografia al voltant d'aquestes serps gegants que és comú des de molt, molt antic, que aquí acaba perdent-se en favor d'aquest drac
que coneixem més de la literatura, no? Que és aquest drac més èpic, més doncs això, una mica aquesta bèstia de llangardaix amb ales i tal, no? Però que originalment s'assembla força. Les primeres llegendes que parlen de serpents aquí a Catalunya s'assembla força més a aquesta imatgeria que tenim dels dracs asiàtics. El de Sant Jordi és de foc, precisament, no? L'associem molt al foc i en canvi és això, allà estan més associats a l'aigua, estan associats al bé, a més a que si veus un drac, bona sort, no? Allà el drac és en general, pot haver-n'hi de dolents, però en general és un ésser benèvol, no? I llavors ja per acabar aquest bloc així més de semblances, ja comentàvem que abans els yokais, molts d'ells són éssers entremaliats, no? I que fan petites coses que molesten, no? Aquí no et diré que et trobaré una correspondència exacta, però potser els yokais em recorden molt sovint els follets, en general, que n'hi pot haver de moltes naturaleses, no? Tipus minairons, berruguets, etc. No? Aquesta cosa que estan allà, que de vegades t'ajuden, però que de vegades et venen a molestar o et venen a emprenyar, no? I en aquest sentit trobo que tenen bastantes... I hi ha una cosa també que m'ha semblat molt curiosa, no? Abans quan esmentaves allò de els objectes, el que llepa les banyeres. Aquí a Catalunya jo crec que també la diferència és molt clara, és a dir, tenim personatges que són, dit així sense gaire posar fil a prim, no? Però són esperits de la natura, coses que estan allà, no? I formen part de la natura i tal, però tenim molts personatges que viuen a les cases. És a dir, tot aquest món, follets, esperits de les cases, poltergeist, coses que passen i tal, són molt presents, no? I abans es deia, ostres, que aquesta casa té follet, no? Exacte. O és que aquesta família s'han portat els follets amb ells i no se'n poden desempallegar, no? Aquest concepte de que hi ha coses que passen dins de les cases i que viuen a les cases, jo crec que també ressona molt, no?, l'un amb l'altre. Totalment, que estan allà mateix. Sí, a més, suposo perquè quan pensem en llegenda, no, ens imaginem com això a Sant Jordi, una cosa molt llunyana, medieval, com molt antiga, no? A mi em va flipar del llibre de la Irene Solà, Et vaig donar els ulls als mirar les tenebres, no? Que té com una escena que ja és una casa i, bueno, és una casa, no, és una masia, no sé què, hi ha un moment que descriu que des de dins de la casa veu el dimoni menjant-se-li un nap de l'hort, saps? I vaig... Clar, com que no m'imaginava, no?, que podien conviure, no?, aquesta contemporaneïtat de les llegendes. Ens en queda... No, mira, com que ha de marxar d'aquí res la Laia per anar a fer una cosa que hem comentat abans, no? Sí, que podem explicar? Sí, jo crec que sí. Vaig a veure la presentació del disc que he il·lustrat la coberta. Per això els hi vaig dir, ostres, no em quedaré fins al final, hauré de marxar i tal, perquè bueno, també fa moltíssima il·lusió, no?, que et convidin a escoltar el disc en condicions. Jo el que volia preguntar, abans que marxis, ara que s'ha fet això, no? Que tenim lo del Departament Amades, no? Toca la cresta del tema d'intel·ligència artificial, però bueno, a part d'això, que tenim Valentina de Montblanc, que Valentina de Montblanc, la passanta, per exemple, té un paper important, Puigmal, Dones d'Aigua, etc. Creus que faríem bé de prendre'ns tot el tema de la mitologia amb aquesta voluntat de jugar-hi? No tant de deixar-ho allò com era el costumari català de Joan Amades, no? Que és aquella cosa al costat de l'enciclopèdia catalana, no? I allà està, i allà queda. Jugar-hi ens pot jugar a favor perquè això es mantingui i es popularitzi més? És el que he dit abans. És a dir, cada vegada que algú toqui el tema, hi haurà 3 persones que s'hi acostin. Per tant, com més vegades toquis el tema des de més punts diferents, des de més perspectives diferents, no? amb la possibilitat d'arribar a més gent, al final això és el que fa que quedi una mica fixat en l'imaginari, no? I treure-ho d'aquest sentit museístic, de folclòric en el mal sentit de la paraula, no? D'aquella cosa que no sé com dir-ho, que està allà però que no és nostra. No? Jo crec que sí, que s'ha de poder remenar, pervertir, tergiversar, saps? S'ha de poder fer de tot.
a tu t'agradarà el que t'agradi, és a dir, evidentment no tenen per què agradar-nos tots els productes que es facin en aquest aspecte, però sí que penso que s'ha de poder tocar des de tots els pals. Sí. Jo, a més, abans de despedir-te, també vull dir, si ens escolten autors, gent que li agrada escriure, gent que li agrada dibuixar el que sigui, que aquests llibres, justament, Mitologia dels Països Catalans i Llegendes i Rondalles dels Països Catalans, són una font de material perquè si vols inspiració per escriure un conte pel que sigui, com deies, no jugar-hi de, vale, com puc fer? Imaginar-me una dona d'aigua, però contemporània, saps? D'aquestes coses que crec que són molt divertides de fer, doncs aquests llibres van molt bé. Jo afegiré una cosa, el que deies, que això és molt català, això ja ho ha fet algú, saps? Llavors ja no ho faré jo ara. No, feu-ho. Perquè vaig trobar algú que fa poc havia barrejat el tió amb Pokémon i havia fet el tió-mon, vale? I em va dir, ostres, ara surt un tió a Valentina de Montblanc, així molt maco, molt anime, no sé què, i ja no ho faré. Dic, per què no? Saps? Són els nostres mites, no? Fes la teva interpretació, no? Allò, jugueu, no? I que cobri. És a dir, no? sempre hi haurà qui ho recopili des de la vessant històrica, sempre ho tindrem, això, sempre existiran llibres com aquest, sempre podrem tornar al costumari, no? Per tant, el que ens cal és el contrari, no? Que ho acostis a tots els públics, a tota la gent, a tots els gustos i jo crec que això també és feina de tots, no? De poder tergiversar-ho des d'on ens vagi millor. Jo he vist recentment el Fumera en un pessebre. És meravella. O sigui, quina meravella. El Fumera és un personatge del cicle nadalenc, no? Diguéssim, doncs que algú digui, bueno, pues sí, tenim un personatge de Nadal que és molt desconegut, on el poso al pessebre. És fantàstic, no? I he vist gent fer performance i obres de teatre sobre la Molsosa, també em sembla una cosa meravellosa, no? De dir, porta el llenguatge que tu vagi bé, no? Però fem-ho nostre. Que guai. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos, Laia. Doncs us recordem que abans Sant Jordi pot ser cada dia, si ets prou català, així que us recomanem a tots que busqueu els llibres il·lustrats per la Laia. Gràcies. Puja el poto robat! Un podcast on fem mangasplaining a Ràdio Primavera Sound, amb el suport de Manga Barcelona. Nosaltres continuarem amb una última secció de recomanacions, a part dels llibres de la Laia, com ja us hem dit, no? Altres recomanacions. Oriol Estrada, què ens portes? Aviam, precisament arrel d'això que anàvem parlant, precisament els japonesos s'han pogut mantenir tots aquests yokais durant el temps, és que no els hi ha tremolat el pols a l'hora de versionar-los, de fer-los d'una manera o d'una altra, de pervertir-los, si volem, i això els ha anat molt bé i s'han anat perpetuant en centenars, per no dir milers d'obres. A mi, per començar a parlar de recomanacions, hem parlat de Mizuki, no? Perquè és aquest autor de l'enciclopèdia yokai i de Kitaro. Si voleu començar a conèixer yokais, heu d'acostar-vos a la seva obra. Kitaro és una obra que aquí són uns quants volums ja publicats, però en té un altre, que és un sol volum, que es diu Nononba, que a més ell ha reaprofitat més d'una vegada algunes de les històries que explica allà, que és autobiogràfica, que parla de com ell era petit, al poble, hi havia una dona, que no era ni la seva àvia ni familiar, però que li feia de mainadera, bàsicament, no? I era una dona que creia molt en tots els yokais. I llavors ell et va explicant la seva vida de nen i com apareix aquesta senyora i li va explicant els diferents yokais i se'ls va trobant. No? Allò, jo què sé, hi ha un yokai molt absurd que és una paret, val? I que tu vas caminant i xoques contra la paret, i ja està, no? I llavors totes aquestes coses se les va trobant i la dona li va explicant, no? Llavors és molt interessant veure això, aquesta part autobiogràfica de l'autor i després aquesta altra part més de mitologia, no? Que a més com ho fa i com dibuixa, com escriu, és meravellós. Té moltes més obres i res, animo sobretot que busqueu a Mizuki. Després, n'hi ha una altra, aquesta ja es va publicar fa uns anys i és una precisament et diria d'aquesta idea de, bueno, anem a fer el que ens doni la gana, no? Es diu Nura, el rei de los yokai. El títol és bastant explícit, no? I llavors va d'un nano que va a l'institut, no? Aquestes coses, però que té un secret i és que ell és d'una família de yokais i que el seu pare és el rei dels yokais, no? És David Bowie, que era el rei dels follets, sí, a la pel·li de Laberint. Sí. Exacte, no? I llavors, aquest nano que ell vol fer la seva vida normal, no? D'adolescent, però
diuen, que com va a casa seva està plena de yokais per tot arreu, amb tots els seus problemes, i llavors és que tu t'has de convertir en el rei dels yokai. El que li passa és que de vegades no recordo com era, no? Rotllo Ranma, quan li passava no sé què, llavors canvia tot el seu cos i es converteix en l'autèntic rei dels yokai, que mira, una mica el rei dels goblins, el rei dels follets de... Què va sortir abans? Home, el laberint, segur. Però tu aquella cosa no més espectacular i tot plegat. És una bona recomanació dirigida sobretot al públic adolescent. Si no recordo malament, no sé si era la Shonen Jam o alguna d'aquestes revistes, es publicava allà, i clar, és una desfilada constant d'aquests éssers. No? Ara us diré que n'hi ha un molt recent que podeu trobar a Manga Plus, que és una aplicació de l'editorial Shueisha, on pots llegir manga gratis. Val? Vull dir que això està bé. I és un que en anglès el títol internacional hem posat de The Urban Legend Files, no? Els arxius, no, de les llegendes urbanes. I llavors també tema institut, la protagonista es vol apuntar al típic club de coses paranormals perquè doncs sempre es va trobant amb coses paranormals. No? Això del club de coses paranormals també surt a Jujutsu Kaisen. Sí, segur. I a Dan de Dan també. A tot arreu. A tot arreu. Sí, si tu vols fer instituts i coses paranormals, llavors apareix el club de les coses paranormals, no? Que sempre són poca gent, no? Són 2 o 3 friquis i ja està. No? Allò apareix. I en aquest cas és això, és aquesta idea d'un club i que es van trobant, no? Tot d'éssers d'aquests. De fet, n'hi ha una que vol trobar-se no sé quin d'aquests personatges. No? I això hagués estat bé comentar-ho amb la Laia, però evidentment Ghibli. Hem de parlar d'alguns títols de Ghibli. Ghibli, sobretot Miyazaki i Takahata, sempre han tingut aquesta cosa de fem unes pel·lícules inspirades en Europa, molts cops, no? N'hi ha diverses que el que passa doncs, té més un rerefons europeu, i després les que dediquen al Japó. Totoro mateix, el meu veí Totoro, és un exemple d'aquesta idea dels esperits del bosc, no? que estan allà. En aquest cas, inventats, podríem dir, no? Que van ser... No neixen de cap llegenda... No, neixen de collita pròpia, però al final és aquesta idea de que cada cosa pot tenir el seu esperit. No? Un arbre mil·lenari doncs, té esperit, no? Un riu té esperit, una muntanya té esperit. El viatge a Chihiro, que potser és una de les més conegudes, també és una desfilada constant, no? d'éssers mitològics. Sí, i és molt divertit perquè són éssers mitològics que se'n van a un balneari. Exacte. Que funciona amb carbó, en plan un balneari industrial de l'època de la industrialització, no? Exacte, que és aquelles petites obsessions també de Miyazaki, no? Que sempre fa servir uns referents com molt concrets en totes les seves obres, siguin com siguin les obres, no? I això és bastant curiós, però a més barreja això dels banys termals, que és una cosa molt japonesa, també, molt japonesa. Però jo la pel·lícula que a mi m'agrada recomanar molt, i sobretot pel tema dels yokais, és Pompoko. Et sona? Sí, però no l'he vist. Val, Pompoko, que a més, ara, aviat, la faran, si no l'han fet ja a la Filmoteca. Bueno, és que aquest cicle el pots explicar? Bueno, hi ha un cicle que es diu Japanimerama a la Filmoteca, que és d'anime, que he començat jo amb la Elodie Mellado de Filmin, i que a la Filmochica hi ha moltes pel·lis de Ghibli, i després a la part més adulta tens grans pel·lícules de la història de l'anime, podríem dir. No? I una de les que vam voler programar era aquesta, Pompoko. Que Pompoko l'havia de dirigir Miyazaki, però al final li va passar a l'altre, no? Li va passar a Takahata. I és una història que comença amb temes d'especulació urbanística. Val? És a dir, hi ha uns tanukis. Els tanukis són com una mena de ossos rentadors, mapatges, val? I que al Japó se suposa que els tanuki, com també les guineus, es poden convertir en el que vulguin. Val? Poden aprendre a convertir-se en humans, en el que sigui. No? I llavors estan amenaçant el seu territori, aquestes obres que volen fer uns grans pisos, i ells comencen a buscar maneres de sabotejar aquestes obres. Hi ha alguns moments on acaben provocant accidents on moren humans, val? O sigui, té el seu punt fos de vegades. Però hi ha una escena
que per mi és com escena antològica on diuen, bueno, anem a fer alguna cosa que tots aquests humans que ja han començat a construir pisos i això se'n vagin corrents cap a casa, no? Cagats de por. I ja, abans he fet breu esment a uns llibres, hi ha unes il·lustracions de l'època Edo, que és la desfilada dels 100 dimonis. Val? És uns dibuixos molt famosos i és un fenomen que es diu que és una mena de desfilada de yokais, que alguns comparen amb la Santa Companya i aquestes coses, no? Allò que de cop, doncs, a la nit apareixen tot de monstres que van fent una desfilada pel mig del bosc. Doncs aquí els tanukis, no?, el que fan és recrear aquesta desfilada, agafant tots de yokais diferents famosos i es van ficant pel mig d'una ciutat, no?, que fan aquesta desfilada i van espantant a la gent. No? I llavors, clar, és una recopilació fantàstica en una escena molt llarga però molt treballada i molt divertida, on veus a la gent, molts d'ells espantar-se per tots els yokais que van apareixent per allà, però al final també com es pensen que és una mena d'espectacle, no? Allò que han fet allò per la nova urbanització o el que sigui, no? I no els acaba de sortir del tot bé. Però per mi és una de les millors maneres d'introduir-se en aquest imaginari, no? dels yokai, i et dic, fet amb molt bon gust i amb molt de coneixement també del que estaven fent. Que xulo, doncs aquesta me l'apunto perquè sí que no l'havia vist. Bueno, m'apunto aquesta i totes les altres recomanacions. Sí. Hi ha molts més mangas i animes de yokais, moltíssims. Me n'he deixat molts, però tenim el temps que tenim, no? Puja el puto robot! Un podcast on fem mangasplaining a Ràdio Primavera Sound amb el suport de Manga Barcelona. Doncs fins aquí aquest capítol especial Sant Jordi en viu a la casa Cupra. Puja el puto robot. Això és un podcast de Ràdio Primavera Sound amb el suport de Manga Barcelona i us hem parlat l'Oriol Estrada i l'Ofèlia Carbonell, que sonem a les vostres orelles gràcies a tot l'equip de Ràdio Primavera Sound. Pels que pugeu, no? Com sempre diem, tenim un munt de capítols ja. Són 3 temporades quasi 4 i mitja, ja. Quasi i mitja. Més de mitja ja. I 3 quarts. 3 quarts de temporada. I 3 quarts per anar repassant, no? Perquè com sempre diem que moltes coses de les que esmentem a vegades ja les hem esmentat o després el que hem esmentat tornarem a parlar algun dia. O així que segur que no us avorriu. Doncs res, ens veiem el mes que ve. Gràcies. Bé. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra.